Sí, en Mercedes vi a Canovelles, que considero que es un barri molt semblant a Bellavista, on se parla molt el castellà. I jo he nascut a Càceres i el meu ambient sempre ha sigut parlar en castellà. Vaig saber dels cursos de xerrent aquí a Bellavista i vaig venir 2 anys, però ja volia una miqueta més de lo que se feia en el grup aquest de xerrent. I me vaig enterar del grup aquest de voluntariat i aquí et estic.